petits lectors, em dic Eric i avui us presentaré el llibre Àvia. Ja sé que has oblidat el meu nom. L'editorial és La Formiga, sí, La Formiga. I l'autor es diu Jaume Sela. El llibre tracta d'un nen que la seva àvia té Alzheimer. El dia de l'aniversari, ell va anar a la residència a veure la seva àvia perquè se l'estimava molt. Jaume Sela va néixer a Barcelona el 1941. Treballa amb cavall fort. El 1980 va fer una història infantil. Aquest llibre el recomano a les persones que valoren els seus familiars amb problemes perquè es podrà identificar amb el llibre i també es donarà compte que el que fa amb el seu familiar està molt bé.